Ja ho veieu, companys i companyes, ja ho veieu que les enquestes ens estan posant la cosa de la millor manera possible. Jo sempre dic que prefereixo no fer gaires il·lusions, que prefereixo tenir unes expectatives modestes i entre tots estan fent que les tinguem. Perquè si tenim unes expectatives modestes, l'única sorpresa que podem tenir és una sorpresa agradable. I segur que el 25 de novembre a la nit tindrem una sorpresa agradable, segur. Des de la demarcació de Tarragona us diem que aquella nit ne tindrem com a mínim dues de sorpreses agradables. La una és perquè obtindrem un gran resultat a nivell nacional. I l'altre és perquè la gent del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre no us fallarem i també obtindrem de representació a la demarcació de Tarragona. Només faltaria! Jo vaig dir que al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre la independència és més urgent que enlloc. Per què? Perquè al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre, a la circumscripció de Tarragona, tenim la mala sort d'encapçalar, per exemple, el rànquing de l'índex d'atur de Catalunya. Per tant, allà és més urgent que enlloc obtenir la independència, deslliurar-nos d'aquesta relació en Espanya que ofega la nostra economia, que fa que els nostres joves no tinguin futur, que fa que hagin d'emigrar massivament, que fa que passi allà i a tot Catalunya el que li passa als fills del Joan Català, del Vendrell. Que aquí no es podien fer un projecte de vida, en té una a Nova Zelanda i l'altra a Alemanya. Volem que això deixi de passar. Volem que Catalunya deixi de ser, per primera vegada des de fa més de 100 anys, des de l'havanera aquella del meu avi va anar a Cuba, una terra d'emigració. Perquè tenim recursos suficients i generem riquesa suficient perquè aquesta no sigui una terra d'emigració. Perquè els que som pares no haguem de patir pel futur dels nostres fills i de les nostres filles. Volem que la demarcació de Tarragona deixi de ser aquelles comarques on s'inicien obres com l'autovia que ha d'unir Tarragona amb Lleida, i que sentia dir fa un parell o tres de setmanes el president de la Cambra de Comerç de Lleida, diu que l'A27 és molt important per les Terres de Lleida, perquè el port de Tarragona és la nostra sortida natural al mar, la sortida natural dels nostres, a l'estranger, dels nostres productes, sobretot del sector agroalimentari. I jo pensava, dic, fins a Lleida, si podeu esperar asseguts, si fa 6 anys que estan en obres, i no han acabat el primer tram de Tarragona al Morell, que són 8 quilòmetres, en el mateix temps que s'ha fet la Ruta de la Plata de Gijón a Sevilla, 800 quilòmetres sencers, per l'amor de Déu, però això què és? Volem que quan arribis a les comarques del sud del Principat no et trobis que s'acaben les autovies, s'acaben les línies de tren, s'acaba la possibilitat d'arribar-hi d'una manera decent i estiguin absolutament ofegades amb la major font de riquesa d'aquelles comarques, que és el riu, en mans d'una administració espanyola que els hi nega fins i tot el dret a l'aigua. Volem que tot això deixi de ser realitat. I per fer realitat tot això, l'únic vot coherent, l'únic vot conseqüent, serà donar suport a l'independentisme que no fa presidents de la Generalitat que neguen el dret a l'autodeterminació. Serà donar suport a l'independentisme que es preocupa per la llengua que està realment perseguida al nostre país, la que anomenen aragonès oriental, la que canvien el nom de Mahó per Mahón, la que 125.000 xiquets i xiquetes del País Valencià no poden estudiar en la seva pròpia llengua. Per aquesta, no pel que passarà amb l'espanyol quan siguem independents, ja ho veurem, ja en parlarem. Per l'amor de Déu, ho ha dit el company de Lleida. Doncs nosaltres som l'independentisme que es preocupa per la nostra llengua, que és la llengua perseguida a Catalunya i als països catalans en aquest moment, pel català. Companys i companyes, amics i amigues, ens queden 20 dies d'esprint, 20 dies de donar-ho tot perquè l'independentisme, per donar continuïtat a la immensa tasca que han fet els diputats de Solidaritat Catalana per la Independència. M'agrada més pensar en l'honor que significa representar a la gent
que posen les pancartes a les autopistes, que munten els tendals, que organitzen actes, que se'n van a l'últim racó, jo que sé, a Tivissa l'altre dia, doncs la Caritat i la Cinta, a passar fred i que tornen constipats i mitjafònics, els que munten els tendals cada dia o quasi cada dia a la Rambla de Tarragona i passa una senyora fatxa i li diu un tiro es pegaria a todos, jo m'agrada pensar en tota aquesta gent, la gent de les comarques del Camp de Tarragona, de les Terres de l'Ebre, del Penedès, la gent que cada dia dedica part del temps, del poc temps que tenen, que el roben de la seva feina, de la seva família, de les seves ocupacions, per dedicar-la a aconseguir que l'independentisme, que Solidaritat Catalana per la Independència, tregui un gran resultat a les eleccions del 25 de novembre. Jo els hi dic a tots ells, molt especialment els que són de la circumscripció de Tarragona, que intentaré ser digne de la representació que m'han otorgat i us dic a tots i a totes i diem a tots els independentistes d'aquest país que no els fallarem. Companys i companyes, endavant, visca Catalunya lliure! Visca!